de Guard, us volia recomanar una mica de teatre per aquest Sant Jordi i també, si pot ser, per la resta de l'any. Començo a Marola, que està fent una feina monumental per la dramatúrgia catalana. Està publicant, a part de diversos textos d'autors i autores, també teatre reunit, i en aquest cas us volia recomanar el volum de Jordi Casanovas, que ha estat un dels darrers publicats. Hi ha obres molt, molt interessants, història catalana, Vilafranca, etc etc. Val molt la pena. Passo ara a Coma Negra, que també és una editorial que està fent una feina més que lloable per la dramatúrgia catalana i contemporània. Està publicant, juntament amb l'Institut del Teatre, uns llibrets que en diuen dramaticles, que tenen 3 línies, la contemporània, la clàssica i la catalana. Jo us recomano el volum de Carol Churchill, que és una autora britànica, anglesa. Jo li tinc molta predilecció, m'agrada perquè no és fàcil de llegir, però parla de política, parla de sexe i és molt iconoclasta i molt combativa, molt recomanable. I per acabar, us recomano també L'ofici de dirigir. És de Katie Mitchell, aquesta directora de teatre internacional que més d'un i més d'una coneixerà, que parla és el diari dels assajos, del procés d'assajos de La gavina de Chekhov, com analitzaven cada escena, com s'enfrontava amb els actors a cada escena, és a dir, com aprofundien a l'obra de Chekhov. Jo us la recomano molt, perquè és una manera d'arribar a Chekhov diferent, però molt interessant. I, com deia el gran Benet i Jornet, llegiu teatre, que el teatre és literatura. Moltes gràcies.